Hola, sóc en David Lloberes Lafuente, del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans. Em dic Pilar Blanc, sóc del grup de dones. Sóc en Josep Lluís de Hoyos, portaveu de la plataforma d'usuaris de transport públic de Molins de Rei. Sóc de la PA de Molins de Rei. El Toni de la Flor, he estat coordinador de Molins de Rei per la Independència de l'Assemblea Nacional Catalana. El 2014 vam fer una acció que va tenir molt de ressò, que va ser el boicot de les competències bàsiques. En principi, les dones més veteranes, les que ja estaven formades com a grup a l'any 78, elles van dir, això no pot ser, hem de fer alguna cosa, ens hem de mobilitzar. I un grup de noies joves que també estaven mobilitzades es van ajuntar, els dos grups. L'any 2014 vam promoure un moviment en contra de la pujada abusiva de les tarifes i perquè Molins de Rei passés a ser la zona 1. I el que hem fet aquest 2014 és entrar a mocions sobre l'habitatge a l'Ajuntament i sobre la llei Mordaza. Un any important amb accions, com pot ser la de la V baixa de l'11 de setembre a Barcelona, com pot ser també l'encesa d'espelmes el dia abans. I la nostra història la podràs llegir a l'anuari del Biomolins de Rei. I la nostra història la podràs llegir a l'anuari del Biomolins. La nostra història la podeu seguir a l'anuari de Biomolins 2014. I la nostra història la pots llegir a l'anuari de Biomolins. Tota la nostra trajectòria fins al 2014 la trobaràs en l'anuari del Biomolins.